Què tal? Com estàs? Soc Ramon Guàrdia, de Ser Hipnòtic, i et porto una pràctica més de relaxació en un minut. Avui farem una respiració activa o una respiració en moviment, perquè de vegades, més que seure i respirar, o estirar-nos i respirar, necessitem una miqueta de moviment. El que farem avui és molt senzill. Dret, dreta, amb una postura neutra, d'acord? I amb la inspiració, una inspiració normal, sense forçar-la, inspires i puges els braços. I els deixes baixar a mesura que vas expulsant l'aire lentament. Busques que coincideixi al final del recorregut dels braços amb el final de la respiració. Inspires de nou. També pots repetir-ho. Endavant, inspires, expulses l'aire. Pots repetir 10 vegades cap al costat, 10 vegades endavant, provar-ho ulls oberts, potser millor ulls tancats per prendre consciència del moviment i de la respiració i a veure què observes al final d'aquesta pràctica senzilla i breu, d'acord? Fins aviat!